Patreons van fer el codi QR que vam veure per a l'acus local del poble per a que la gent poguera entrar i enviar-nos totes les seues enquestes per ordenador. Es va recollir totes i després vam fer follets en els que vam eixir pel poble a preguntar casa per casa a la gent. I també vam preguntar per les xarxes socials com Twitter, Twenty o Facebook. I després les conclusions que hem tret. Com podeu veure en la gràfica, la que més destaca és la romàntica, que sol llegir-la un 29% de la gent. Després, les seguís amb un 26% aproximadament la policia que és la ficció. I també, com podeu veure, la ciència i el còmic són les més freqüents llegides. El temps que emplea la gent en la lectura destaca un 46% ocasionalment, un 42% habitualment i la minoria és un 12% que llegeix mai, que és la gent més major. En aquest gràfic estan els llibres que llegeixen cada persona per any. De 1 a 6 és un 42, de 6 a 12 un 30% de la gent, de 12 a 24 el 18 i més de 24 el 10%. I les conclusions que hem tret hem vist que la gent no llegeix tant ficció com no ficció i també que és molt escala la gent que no llegeix mai. I la major part dels lectors llegeix d'un llibre a 6 per any. I fins així la nostra exposició esperem que us hagi agradat.